Avui us venim a presentar un nou vídeo amb una companya de la nostra classe, que és la Marina! Bon dia! Hola! Hola! Quin llibre ens vens a presentar avui? La diversión de Martina. És en castellà. De què tracta aquest llibre? Doncs va d'una nena que es diu Martina i vol fer la seva festa dels 12 anys, però els seus pares no li deixen perquè ha tret males notes. Aleshores s'ha d'esperar els exàmens, però són molt tard i vol fer la festa sense que els seus pares s'enterin. Qui és l'autora d'aquest llibre? Martina, del canal de La diversión de Martina. Té alguna col·lecció aquest llibre? Sí, són 2 llibres i aquest és el primer. T'has llegit tots els llibres de la col·lecció? No, només m'he llegit aquest, el primer. T'agradaria conèixer la Martina? Sí, m'agradaria molt. T'ho van recomanar? Sí, m'ho van recomanar. I qui t'ho ha recomanat aquest llibre? La Danae. Tu també te l'has llegit? Sí. Fins aquí el vídeo d'avui! Moltes gràcies per haver vingut al canal a presentar-nos aquest llibre. De res. No oblideu de subscriure-vos, activar la campaneta per no perdre'us ningú dels nostres vídeos i donar-li a like. Like!